diari i transformar-lo en un partit neoliberal. I des de que hi van dir així mateix va passar el conjunt d'Europa. Per tant, queden unes restes, les publicacions són poques, per la gent jove, queden uns restes d'algunes organitzacions que havíem treballat amb el de l'Engraixa, i en els últims temps tenim una revifalla d'un suposat pensament grangià passat a través d'una deriva també eurocomunista bastant perillosa, que és el pensament de l'Engraixa. Tinc de dir que jo no conec el que ha escrit el Xavier Domènech sobre el tema i no tinc patent de llegir per poder valorar-ho i per tant no hi entro. El Xavier Domènech jo el conec com un bon historiador, jo soc de Sabadell, també soc de l'Aliment Comunista de Sabadell, en general, per tant amb aquests temes és un tema que no tinc patent, però no he llegit els dos llibres en els que parla d'aquest tema, de temes gràcies molt llibres. Si algú sabia que podés preguntar-me sobre què fas tu, això no és molt agradable. Bé, el que faré jo serà en una hora repartida en dues mitja hores, perquè després puguem discutir. Té unes referències que les podeu trobar totes, amb un treball amb una certa paciència que hem fet, si no us podeu dir això, en aquesta plana que es diu els arbres de Fahrenheit. Teniu referències a la pel·lícula i de la novel·la de l'Alain Bradbury, doncs en aquesta plana la gent d'Espai Marx, que no és que sigui una associació militant que faci intervenció política, sinó una associació cultural marxista que està diversa, ja de fa anys anem recollint llibres que ja no s'editen o és previsible que no s'editin més, no? I aquí, si jo per autors, si s'obre, bé, hi ha l'apartat de Gramsci amb la que hi ha, diguem-ne, una bastanta cosa i anem penjant cada cop que s'obre, no importa. O sigui, busqueu això i trobareu bastantes de les referències als llibres allà per al PDF. L'altra plana de referència que us dono ja només és una plana que anem fent molt a poc, a vegades s'estàs 3 mesos sense cap publicació, a vegades estem més animats i només es publiquen 10 entrades, és aquest bloc que es diu matrícula 7047, que era el número del matrícula de presó de Gramsci. I alguns dels textos que hi ha en el dossier que he mirat de preparar, doncs es poden trobar aquí i altres. És a dir, perquè moltes d'altres ja m'estalvarien la regla de Gramsci. Bé, l'altra qüestió és que en la bibliografia recent ACAL ha publicat fa un any l'antologia de Gramsci que va fer Manuel Sacristán l'any 1970. És un llibre que a mi jo el tinc amb data comprat sota mà en data de 1 de maig de 1972, i és el llibre que m'ha acompanyat a la meva militància. Per tant, amb això us dic que el meu Gramsci no és un Gramsci de Gramsciola, no és un Gramsci és un Gramsci militant. És el que m'ha permès llegir les coses que passen, no només a través dels seus ulls, la seva mirada, però sí que moltes vegades m'ha servit d'interpretació de les coses que ens han passat en aquest país en els 40 anys, els 40 i pico d'anys que porto militant jo, i amb anterioritat. Bé, el problema d'aquesta antologia és que
29 euros de velloni. Per tant, és una tipologia garantia per a ricos. Si després algú té interès i em deixa un correu electrònic, jo li enviaré en PDF, ara que no m'escolta ningú, clar que llegir en PDF per mi és una putada, o sigui, llegir un article, però quan ja porto 10 planes en PDF ja em costa molt perquè, com dèiem abans, un necessita subratllar o coses d'aquestes, però bé, en cas ho tinc. També en aquesta, en la plana que us he dit dels arbres de Franklin, vam fer un seminari de lectura al casal Tres Voltes Rebels de Fabris i hi ha els dossiers de lectura. A cada dossier hi ha 10 o 12 textos que eren els que llegíem a cada sessió. Estan penjats en PDF, eren agafant de les diferents antologies, copiant la imatge, per ser que estava molt mal muntat, però bé, els dos es llegen. Per tant, les referències a les crides que jo faci a aquesta obra, a aquest article, si després teniu interès, això. També, si algú té interès en el text base de la xerrada, doncs també, si no, poso un correu, li enviaré un cop el netejo una mica, perquè ho fa una mica encara. Bé. La intervenció meva, ja vaig dir que es dividirà en dues parts, mitja hora per cada part. El punt divisori és 1926, és la detenció de Granchi, i el punt d'inici és 1917. La vida militar de Granchi és anterior. Ja té un període del 14 al 17 superinteressant. S'ha publicat una antologia dels articles que es diu Bajo la Mole, recentment també, està ara no gaire accessible perquè aquestes coses no es venen gaire, però bé, de cas es va costar d'aquesta època. És un Granchi molt interessant, que és el redactor de l'edició turinesa del diari del Partit Socialista, que es deia Avanti. És redactor d'un diari socialista de Turin que es diu Il Grido del Popolo. Serà el redactor únic d'una revista juvenil que intenta ensenyar llançar, que es diu la Città Cultura, i el conjunt d'articles d'aquest període són molt interessants, però bé, no podem fer res. D'aquest període és aquest famós article que es diu Cordius Indiferents, que és un text, crec que us l'he posat, és un text a llegir amb atenció. La idea principal és la indiferència és el pes mort de la història. I per tant, el que cal lluitar és per construir una voluntat emancipativa, emancipatòria, que suposi a la indiferència. La indiferència és no tenir una pensió, o no tinc treball ni tindré mai a la vida, no sé què, però no puc fer res. La indiferència dels rics, ja sabem quin és, que se joden els pobres, que es portin els treballadors, que sí. La indiferència dels subalterns és aquesta idea que no es pot fer res, perquè no hi ha alternativa, etc. Per tant, lluitar contra el pes mort de la història serà, diguem-ne, el fil conductor del pensament de l'any. També abans de començar, només per tampoc no puc ni hauria de ballar quasi de fer això, perquè sapiguem qui era aquest intel·lectual major del segle XX, és un sap, neix a Ales i després viurà a Vilarsa, són pobles del centre de Sardenya. Sardenya és com una espècie d'Andalusia, com que és una illa, se sembla que és petita, però si vas a Sardenya no hi ha una petita allà com una petita. I l'interior podria ser algunes zones d'Andalusia, de Castella de la Nova, d'Extremadura, o sigui, va a tipus de clima, de conreus, de vida, d'estructura. Fill d'un buròcrata, d'un oficinista pobre, que viuen sempre al nivell. S'hi pot estudiar a Turin, que era la capital natural de Sardenya,
i en aquestes condicions és un japerut, perquè de petit treballant li cau una cosa a sobre i queda japerut. És un tipus de fornia. Si sempre les fotos aquelles que es posen quan hi posen jo aquí, no? Una foto, bueno, la seva foto no és que no fos real aquesta classe, però a mi m'ha focat la cara que avui no em salves, no? Doncs, però si poses, o sigui, la foto d'ell, la realitat d'ell, és una de la realitat d'una espècie de nan japerut. Producte de la misèria, de que quan la gent menja poc és més baixa. La Cerdanya de llavors era. I per donar un exemple de caràcter, una cosa que caracteritzarà tota la seva vida és un exercici escolar en el que el mestre li posa: si un company teu benestant i molt intel·ligent t'hagués expressat el propòsit d'abandonar els estudis, què li diries? Llavors ell, exercici, no? Una redacció, no? I ell li diu, mira, amic, fa poc vaig rebre una lletra teva que m'alegra molt, i he de saber que estàs bé, etc. La fórmula tradicional de començar amb les cartes que ara no es posen els amics, no? Sempre es deia, m'alegro que estàs bé, tal, com jo estic bé i tal. Com tu, que ets tan intel·ligent, que gràcies a Déu no et manca el necessari, tu vols abandonar els estudis? Digue'm a mi de fer el mateix, perquè no ho puc fer de totes maneres. Els estudis són per mi l'única possibilitat que tinc d'augmentar la meva perspectiva de vida, d'augmentar el meu nivell de vida, de ser algú millor o amb menys males condicions que el que tinc a tothom. Per tant, tot el seu estudi, tota la seva vida, o sigui, el seu estudi a Turín, que és a través d'una beca, perquè és un excel·lent estudiant, pobre, com una rata, però un excel·lent estudiant, la seva beca és producte de posar coses en contra de tot. I tots els seus estudis, d'això és un brillant estudiant que no fa la carrera perquè comença amb 1914, comença a dir. Però que els seus professors de filologia pensaven que seria un dels grans innovadors de la filologia italiana. És cert que en els quaderns veurem també un gran filòleg, l'haurem escrivit, no? Llegeix els quaderns i no per això. Una mica això és el retrat, diguem-ne, molt per sobre, sociològic de l'individu davant del text. Per tant, la meva... Jo només us puc parlar del 17 al 35, que és quan acaba d'escriure, vora el 37. Els dos últims anys estaria el feixisme i la presó del 17 ja era finitíssim per tot, està a fons, no? I aquí se mora, físicament. Us parlaré una miqueta, faré una mica de línies biogràfiques, parlaré una mica del marxisme de Gramsci, pinzellada, la relació Gramsci-Lenin. Per què? Doncs perquè una de les coses del Gramsci del format que ens arriba és que Gramsci trenca amb Lenin. Gramsci i Lenin són dos posicions diferents. Gramsci és un leninista a Occident, que parteix de les posicions de Lenin, les supera perquè les aplica a uns altres, a un altre ambient, a una altra societat, però que mai perd el fil d'això. Per tant, això també m'interessa comentar-ho. És el Gramsci del brot de la Revolució Occident, és el Gramsci que estudia la qüestió meridional, la qüestió dels intel·lectuals, la qüestió de l'hegemonia ja fins a 1926, i a partir de 1926, quan el tanquen a la Garjola, després de dos anys de lluitar per poder tenir, per començar a escriure i rebre llibres, doncs comença a escriure des del 29 fins al 35, uns quaderns que ocupen en la edició crítica que es va fer en 1975, ocupen unes 2.300 planes en total. Són uns quaderns, són 29 quaderns,
escrit amb una lletra que no va ser possible, perquè ja anava a escriure, ja escrivia el que pensava escriure, no? I per tant doncs són fàcils de fer la transcripció dels quaderns fàcil, relativament fàcil. El que no és tan fàcil és veure les referències i tot això, perquè i va començar una mica amb els aspectes. Temes que jo no arribaré a tocar, però intentaré fins al moment que puc. Pues el que plantejarà en els quaderns. Com les classes subalternes passen d'una situació defensiva de les seves condicions de vida, de treball, d'una fase que ell anomenarà econòmic-corporativa, a una fase ètico-política, és a dir, una fase en què es proposen construir un altre món. Doncs quins són els fins a l'estudi d'això en concret. El tema vinculat amb aquest de l'estat i l'hegemonia, el concepte enriquit d'estat, fora de l'esquema marxista, que no de Marx, distingim el marxisme de Marx. És un element metodològic que va molt bé. Molt sovint llegeixes marxistes, que llegeixes a Marx, no vol dir que Marx sigui Martí, que de la gent tenia la raó i no s'hagi de desenvolupar Marx. No sé, no sé, que havia de dos parts de Bernoulli, perquè escrivia en el seu context i no pot superar, no? Però molt sovint es va demanar el marxisme per la casa d'una part de Bernoulli. Per tant, doncs, superant el concepte estret de molts marxismes sobre l'Estat, la idea d'Estat integral, la idea ampliada d'Estat, que va vinculada al tema de del consens i la... A l'estudi de la construcció nacional italiana, un estudi, és un tema que jo m'atreviria a recomanar que molta gent que està en el procés llegís, per il·lustrar-se, no? Perquè les coses siguin iguals, no tenen res a veure, una cosa amb l'altra, situacions, ta. Però com a element, com a forma, com a metodologia d'enfrontar-se al procés, pues, té una gran utilitat. El tema de la revolució passiva, el cesarisme, el concepte de partit i d'intel·lectual col·lectiu, com innova, com canvia el concepte de partit, que fins llavors tenia la socialdemocràcia i després la tercera internacional que neix de la socialdemocràcia i després la quarta internacional que ara està el mateix model de partit. Com innova aquest concepte, per tant el concepte de l'avantguàrdia, tot aquest tipus de qüestions, el concepte intel·lectual i bé, ja arribem. Aquest seria a l'esquema. Bé, en quant a línies biogràfiques, jo havia agafat 1917 com un punt de partida, perquè és una... per tot el moviment obrer europeu, a Itàlia també, és un canvi de vessant, un drac d'aigua, hem arribat a una carena i uns es queden a una banda i l'altre. El Gramsci és un militant, un quadro local de Turín, d'una ciutat molt important d'Itàlia, la ciutat on hi ha la indústria, però no és un quadro, en aquest període no és un quadro de l'alçada nacional italiana, no és Alfuro, no és Durati, no és Serrati, no és Treves, no és un dels dirigents, és un quadro local. Què és el Partit Socialista Italià? El Partit Socialista Italià ha nascut pràcticament a la mateixa època que ell, que es gran neix. És un partit en el qual el marxisme que s'ha adaptat, que s'ha aplicat, és un marxisme impregnat, com dirà Gramsci, de positivisme, de determinisme econòmic i d'evolucionisme. És a dir, un marxisme molt allunyat de Marx. És el marxisme que van inventar en part els de Engels,
i sobre el Kautsky i Bernstein. Aquest és el marxisme que hi feia. Podria haver hagut un altre marxisme a Itàlia? Sí, el d'Antonio Labriola. Antonio Labriola, molt sovint, quan un llegeix a Labriola, després d'anys de llegir a Gramsci, un diu, bueno, anem a veure, parla molt de Labriola, anem a veure. Quan llegeix, i te'n dones compte que hi ha moltes intuïcions de l'Antonio Labriola que Gramsci desenvolupa. Per tant, és un autor també que es recomana llegir. Si no tens temps, és més Gramsci, però si tens una mica, un cop hagis llegit una mica Gramsci, doncs pots fer aquesta reaccència. És un marxisme hegelià. Perquè una de les operacions clàssiques del marxisme és negar que Marx era un jefe. Provoco, perquè és així, sense desenvolupar-ho, tindràs i tenia mestre. Us donaré una cita d'autoritat per si serveix per resoldre el problema. Lenin, quan va llegir a Suri la lògica de Hegel, va dir: ningú que no hagi llegit la lògica de Hegel l'ha entès al capital. La qual cosa vol dir que ja no hi entès al capital, perquè la lògica de Hegel em va tirar enrere a les 50 planes, però bé, perquè Hegel és tu, eh? Però és un marxisme hegelià. És el marxisme que queda en minoria absolutament a la Segona Internacional i a la Tercera, que hereda el marxisme, el tipus de marxisme de la Segona. Per tant, la Tercera diu, la Segona ha traicionat el marxisme veritable, però continua amb el mateix mecanisme, amb el mateix marxisme, com el d'Altem. És el marxisme de Lukács, el marxisme minoritari. És el marxisme de Porch, encara més minoritari. Però és un marxisme que és molt viu, que nega la determinació per l'economia. Que quan parla de la contribució, que quan s'enfronta la contribució de 1859, que escriu Marx, abans d'escriure el Capital, aquella obra anterior que es diu La crítica de l'economia política, a la introducció Marx fa un resum del seu pensament a les alçades de 1859, homes per pensar com tot, perquè va haver fins a l'1933, per tant, Marx es pensa més que jo, però en aquell moment diu allò famós de que, o sigui, de la infraestructura i la superestructura, que s'ha interpretat sempre tan malament, no? La base econòmica determina la superestructura, i l'economia no és pensament de la gent. Quan jo em poso a produir alguna cosa, no estic pensant. Per tant, no, en Marx no hi ha aquest determinisme. Marx diu, és el ser social, no l'economia, el que crea la consciència. Consciència en terme que crea. Aquest és el marxisme que queda minoritari a Itàlia i d'altra banda la viola. És així com s'enfronta a la revolució russa en Gramsci. Ha llegit de Hegel, ha llegit de Marx, ha llegit de Labriola, ha fet centenars d'articles pels diaris socialistes a l'època, i quan arriba la revolució se'n dona compte que el Partit Socialista no està capacitat per tirar endavant aquella onada revolucionària que va dir. Ell, els seus amics, el seu entorn, el Hegel, el Hegel, el Hegel, i quan arriba. Per què no estava preparat? Perquè Gramsci acusarà el Partit Socialista de considerar, tot i que el seu costat esquerrà, que també volia fer la revolució, llavors, diria un detall, no? Que la revolució consistia en que arribés al poder el Partit Socialista i els sindicats. I això no és el concepte de revolució que hi ha en Marx. Llavors, quan arriba a la revolució primer de Rússia, febrer de 1917, primera revolució, novembre de 1917, segona revolució, també coneguda com revolució d'octubre, ell diu una cosa impressionant. Escriu un article molt juvenil, una mica ingenu, una mica impetuós, com és propi de la gent jove, que està de ser impetuosa, com els vells que hi ha
podem dir-ho, diu, això és una revolució contra el capital, juga amb les paraules. És una revolució contra el capitalisme, però també és una revolució contra el capital tal com l'interpretaven els marxistes deterministes. Per què? Perquè si la revolució sols podia ser producte d'una societat capitalista desenvolupada, la revolució russa era una cagada, era un error, era una cosa rara, era una excepció. Tenia d'arribar la revolució occident perquè allò es pogués fer. Bé, la revolució contra el capital. És molt curiós perquè Marx, i Gramsci no coneixia això, havia dit al final de la seva vida, al final de la seva vida es va posar a estudiar rus com un boig. La seva dona es queixava que només havia estat per estudiar rus, perquè Marx presta una atenció brutal al tema dels camperols. I estudia el camperolat a Rússia. Llavors, quan uns revolucionaris russos els pregunten si a Rússia es pot estalviar passar pel capitalisme per fer la revolució, després de treballar-se molt la resposta, els hi contesta que sí. O sigui, Marx, ja ho va dir, no era marxista. Sí, el marxisme clàssic, aquest ortodox, de la segona, de la tercera i de la quarta internacional, amb tota la seva riquesa de variacions, però que l'esquema és el mateix, no és, en estricto senso, marxià. Aixecarem la paraula d'aquesta manera perquè... I Gramsci, sorprenentment, amb una convergència cultural imprevisible en aquests articles de 1917 i en uns quants d'aquesta època, doncs ens diu això: el socialisme només pot ser obra de la voluntat, i la voluntat es construeix, només pot ser obra de la cultura. I en aquesta època tindrà articles sobre que es titulen el socialisme o la cultura, la democràcia obrera, en el que explicarà que el socialisme no és el producte que arribin al poder a través de les eleccions el Partit Socialista i que el sindicat, que són les dues grans potes del moviment obrer, el partit i el sindicat, doncs arribin a les eleccions, sinó que el socialisme és el producte de l'organització de la gent i de la creació d'una cultura diferent, d'una forma de viure, d'una civilització. I que aquesta civilització, les premisses d'aquesta civilització s'han de crear abans d'arribar a la revolució. Perquè, primera, per dos motius. Primera, perquè si no, no hi haurà revolució. Si no es crea això, hi haurà canvis, hi haurà rebel·lions, hi haurà pujades o baixades electorals, hi haurà fenòmens d'aquests així, però no hi haurà un canvi d'arrel. I segona, perquè si hi ha aquest canvi d'arrel i no hi ha aquesta civilització nova, aquesta cultura nova, aquesta cultura material de vida, cultura no entesa com una cosa llibresca només, també la cultura té el seu component llibresc, el seu component erudit, etc., això també, però el que importa és la cultura material de vida. Com entenem el treball, com es disputa el poder a l'interior de les relacions de producció, perquè el poder no està en el govern. El poder no està només en l'estat, està a dintre de les relacions de producció i la resta de relacions en el territori. I en aquest moment, és en aquest moment que ell començarà a teoritzar la necessitat dels consells de fàbrica, la necessitat dels consells de barri, que englobin els consells de fàbrica, o sigui, la necessitat dels organismes que junt el Partit Socialista, ella que ara ha sortit del Partit Socialista, que junt el Partit Socialista i els sindicats, doncs poden ser les institucions obreres que substitueixen l'Estat actual. Bé, sabeu que
el 1919 i el 1920, a Turín, hi ha un llibre que no coneix bé això, i està penjat als arbres de Parenche, i tots els textos són els Consells Obrers, i la discussió que té Bordiga amb l'altre dirigent del Partit Comunista, que es deia Bordiga, a Turín s'anima, hi ha un procés de creació de consells de fàbrica i de, a finals dels 20, de l'any 20, d'ocupació de les fàbriques, ocupació armada de les fàbriques, per fer-les produir, malgrat el patró, és a dir, prendre el poder a dintre. Aquest procés, que està resumit en moltíssims articles a la revista que creen en aquell moment, que es diu Ordine Nuovo, Ordre Nou, la idea de que es tracta no només d'un canvi polític d'estat, sinó d'un ordre civilitzatori nou, no? I aquesta és la idea. Sabeu la frase que tothom coneix, instruïu-vos, perquè si farem la vostra, això que tothom coneix de gran gent, és l'element, l'eslògan que hi ha sota de la capçalera de la revista del Ordre Nou. Doncs bé, arriba un moment en què aquest procés queda aïllat. El Partit Socialista no l'entén, malgrat que el Partit Socialista havia decidit entrar a la Tercera Internacional. Hi havia una minoria que no, però havia decidit entrar. Però és un Partit Socialista que funciona amb un marxisme atrasat. Quan guanyem les eleccions, haurem pres la poder de l'Estat i farem la vida de les coses. Ai, que recolzats. O sigui, no entén, és un marxisme que no entén la necessitat de l'organització dels treballadors. Què ha fet la revolució russa? Els consells. Els socis. Socis vol dir consell. I el que ha fet la revolució russa, la Rússia no ha sigut el partit. Pot ser dir. El que ha fet la revolució russa ha sigut els consells. La gràcia del partit bolxevic en aquell moment va ser entendre això i saber donar alternatives dintre d'aquest marc. Bé, doncs el Partit Socialista no és capaç d'entendre això, no és capaç d'entendre la necessitat d'aliança entre els obrers i els camperols. Itàlia, com Rússia, és un país que el 80% de la població és camperol. El Partit Socialista té organització al camp, però sovint només organitza els jornalers, el proletariat agrícola, agrari, no organitza el petit pagès, i per tant, doncs, l'absència de les coses fa que el moviment de Turín quedi aïllat, reduït, i al final entre les tropes, entreguen els obrers de les fàbriques i quedi desenvolupat. És en aquest context que es divideix el Partit Socialista en dos, a Livorno, el gener del 1921, i Gramsci junta amb tot el grup de Turín en el Partit Comunista. El Partit Comunista que es crea és un Partit Comunista molt sectari, tremendament sectari. Estava dirigit per un tipus extraordinari, un tio intel·ligentíssim, un tio brillantíssim, que es deia Amadeo Bordiga, napolità, enginyer, però que el seu concepte de revolució era exactament el problema que tenia l'ala esquerra del Partit Socialista. No tenia una idea de la necessitat de la construcció de l'aliança de classes, de l'anàlisi de la complexitat de la societat, això ho rebutjava. Lenin, Bordiga serà una de les corrents ultrasectàries de la Tercera Internacional que serà criticada per Lenin, en el llibre aquell famós de l'esquerranisme com a formatat infantil del comunisme, és un dels caps d'aquesta corrent ultraesquerrana de la Internacional, i la Internacional ja li proposa ràpidament a Gramsci que sigui el que dirigeixi el partit, però Gramsci no ho accepta. Gramsci diu que el que decideix és el partit, que és el que ja no serà. Però no vol dir que deixi de lluitar dins del partit, perquè hi hagi una posició més seriosa. Llavors, entre els anys 1921 i 1924, Gramsci estarà en llocs dirigents de la Internacional Comunista, coneixerà Lenin, assistirà al tercer congrés de la Internacional Comunista i escoltarà un discurs molt important de Lenin que es produeix
en aquest congrés, i el 2024, després de la retenció de la direcció del partit, serà anomenat secretari general i a finals de 1925 dirigirà el canvi de la política del partit. En el congrés, que es diu de l'Iol, un congrés que celebra en la clandestinitat, perquè entretant el feixisme ja s'ha dit al poder, els diputats comunistes encara no són il·legals, però votaran fins a l'octubre del 26, com a legals, o sigui que els diputats no els tenien, però el partit està a la clandestinitat, en el congrés a l'Iol, i a l'Iol aproven les tesis, les anomenades tesis de l'Iol, que elaboren entre Gramsci i Togliatti. Després serà els anys 90, serà secretari general. En aquestes tesis ja es desenvolupa una estratègia per la revolució d'Itàlia basada en el front únic, no en els comunistes som els purs i els bons i tal, i la resta de la classe política que està organitzada en altres llocs són uns. Doncs aquest front únic, basada en la idea de la proposta de la República Federal dels obrers dels camperols, parlar a Itàlia, estat unitari, constituït després que el nord conquistés el sud amb una guerra colonial. Parlar de República Federal significava reconèixer que la unitat d'Itàlia no estava construïda, que s'havia construït sobre la base de l'operació del nord sobre el sud, del poder del nord sobre el sud, i sobre la base d'una aliança entre el patronal industrial del nord amb els grans latifundistes del sud. Per tant, posar la paraula federal, 1926, Itàlia, i implicava això. I per tant, dir que només la revolució podia, en tot cas, construir la unitat d'Itàlia, perquè acabaria amb l'explotació del sud a la part del nord i reconeixeria les diferències. I al mateix temps, d'obrers i camperols, és a dir, no una república obrera, una república d'obrers i camperols. Perquè quan tens una república obrera i el 80% de la població és camperola, només pots acabar com va acabar Rússia el 1929 amb la col·lectivització forçada de la república. No entrem en aquest tema, aquesta és. Però fixeu-vos la concepció, diguem-ne que està present en aquesta proposta. El diari del Partit Comunista es dirà Unitat, precisament per això. Front únic, front únic obrer, Unitat obrera camperola i la construcció d'una unitat nacional italiana basada en l'eliminació de la diferència nord-sud del centre primari. En aquest context, ell començarà a escriure un assaig que no acabarà perquè el detindran, que es diu algunes qüestions sobre la qüestió, alguns temes sobre la qüestió mediambiental. Si heu de llegir Gramsci i només heu de llegir 50 o 60 planes, llegiu aquest. Si voleu llegir més Gramsci, doncs comenceu del principi i no ho tirant endavant. Però si només dir, jo a Gramsci no m'interessa gaire, vull a veure què diu, ja està. Llegiu aquest. Estic convençut que després m'hi sigui el que és. És trampa, i dir-vos això és que no us farà trampa. Però és veritat, està sintetitzat. Tota la problemàtica dels quaderns està esquematitzada en aquest fulletó de 50-60 planes. Que ell no acaba de construir, el tenia quasi acabat, però el detén. I el Partit Comunista Italià el publicarà, no sé si no, dos o tres anys després de la seva detenció, publicarà, o sigui, l'escarta dels papers, perquè poden aconseguir els papers d'ell i tal, que estaven en el lloc que el detenen, i ho editen a França o no sé on, editen a l'Ou. Esquema de la qüestió meridional. És l'esquema dels quaderns. Què diu, quins problemes aborda l'acció meridional? Doncs els que hem dit, els que faltaven en l'elaboració del Partit Socialista i del primer Partit Comunista. L'Aliança Obrero-Camperola, la relació nord-sud,
la construcció, el paper que juguen els intel·lectuals en un bloc històric, com es sosté la tremenda opressió sobre les masses del sud, sobre els jornalers, sobre els mitjers de la terra, perquè el camp és una cosa molt complexa. No és només el jornal, el camp no són els jornalers, el camp són els mitjers. Catalunya eren els rebassaires. Els marxistes que no en tenien el problema del camp a Catalunya no en tenien el problema dels rebassaires. El camp són els, el que en diuen, junteros. Aquells que tenen uns instruments de treball, una junta, unes mules, i s'han de llogar. O sigui, el camp és una cosa molt complexa. Com s'aguanta una operació brutal dels terratinents sobre aquesta massa i un pacte entre els terratinents i la indústria del nord per mantenir un estat que l'únic que fa és xuclar del sud per tirar cap al nord. El sud fa de mercat del nord, o sigui, la unificació d'Itàlia és que tota Itàlia serà el nou mercat de la indústria del nord i el sud serà la font de força de treball barata pel nord. Que és el mecanisme que es produeix en la unitat italiana. Llavors, com s'aguanta això? Pues estudia molt acuradament el paper dels intel·lectuals. I no dels intel·lectuals com els que escriuen les columnes del País, no? O els que no sé què, o els grans tios de l'Homos, sinó de l'intel·lectual entès com aquell que fa de mitges, de mediació entre les classes dominants i les classes subalternes, o capellà, el notari, el quadre de partit, el partit, un partit de dretes, que el tema és masses, etc. Aquest quadre de partit és algú que pensa i que és intel·lectual, que elabora, que treballa. I entén l'intel·lectual no només com aquell que està a polses d'això, és estudiant, com la rata de biblioteca, sinó el que està organitzant i creant societat. Això seria l'esquema que hi ha amb la qüestió meridional i serà gran part del que desenvolupi en els quadres de l'any. Què passa amb aquest 1926 i acabo amb aquest tema, aquesta part, que m'ho de cara a les coses. En 1926 passa una altra cosa molt greu que preocupa a tot el moviment comunista internacional. A Rússia, l'any de mort de 1924, s'ha desformat una lluita entre les diverses corrents del Partit Comunista Bolxevic per encapçalar. Però no és només una lluita pel poder, sinó una lluita Trotsky contra Bukharin, Bukharin contra Stalin, Stalin contra Nobel. O sigui, no és només aquest joc de peces així individuals, si no entendríem res. I si jutgem això, si jutgem aquest debat a la Unió Soviètica d'aquesta manera, no haurem entès el que passa a la Unió Soviètica. A la Unió Soviètica hi ha un problema molt greu. A la Unió Soviètica hi ha el problema de que l'Atlas s'obre una feina de revolució, que sota la direcció de Lenin, encara que el seu partit no ho veia clar, li ha donat la terra als pagesos. El partit Bolxevic portava el seu programa nacionalitzar la terra. Però Lenin, que sap que la revolució és producte de la mobilització de milions de pagesos i que la petició de milions de pagesos és el reparto negro, la terra perquè la treballa, ha forçat que toqui la terra als seus pagesos. I després de la Guerra Civil, que ha sigut molt dura, que ha obligat a fer requises de menjar del camp a la ciutat per l'exèrcit roig que lluitava contra la reacció i d'una reacció dels pagesos bastant furibunda, això és tirar els pagesos a l'altra banda, o sigui, en lloc de tenir-los com aliats, entregar-los a la reacció, Lenin ha proposat, Lenin i Bukharin han proposat una cosa que es diu nova política comunista. I ha dit, ja han pensat, la mentalitat dels pagesos encara no està per arribar a una idea del socialisme, del comunisme, donem la terra, permetem que ajudem, que permetin que calin a la ciutat, que l'obrer de la ciutat deixi de passar gana
perquè el camp produeixi menys i perquè el pagès no tingui inconvenient en vendre a la ciutat en lloc de pagar el gra. Però a les alçades de 1924-25-26, aquest és el gran problema que discuteixen Trotsky, Kamenev, Sinoviev, Bukharin, Stalin. Aquest és el gran problema. Altra cosa és que tots, uns quants, un d'aquests que he dit, dos o tres, a més, volien ser el secretari general. Però el problema no era que si fossin el secretari general, el problema és que discuteixen. I en aquell moment, la Trotsky, Sinoviev, Kamenev, estaven plantejant la necessitat de la col·lectivització de l'agricultura ràpida, perquè els pagesos no enviaven un gran a la ciutat. Per tant, els expropiem, creem el socialisme al camp, mano militari, i resoldrem el problema. I la posició de Stalin i Bukharin era la de continuar la nova política econòmica. Això és el que es dibuixarà. Ara, els mètodes en què es discuteix això cada cop són pitjors, més antidemocràtics. I en lloc de continuar la discussió i que la majoria és minoria, el que sigui, doncs comença una veritable... anar arraconant a Trotsky i als altres dos, però bàsicament a Trotsky, diguem-ne que cada cop donava amb pitjors mètodes. Llavors, això, a 1926, la dreta, el món, el conjunt del món, ho posa, o sigui, la premsa va carregada d'això. Ah, vosaltres què volíeu fer? O la premsa italiana, els llocs on hi havia partits comunistes d'esforç. Ah, vosaltres volíeu dir que això del capitalisme no és democràtic, fixeu-vos el que passa allà, tal, o sigui, crea un problema greu. I la direcció del Partit Comunista Italià decideix escriure una carta. A veure, decideix. Està clar que és perquè agraeixi. Ho té claríssim, no? I la carta l'escriueix. Una carta a la direcció del Partit Comunista de la URSS en la que fa dues coses. Una, recolzar la política de la majoria. La interpretació trotskista d'aquesta carta oblida aquest aspecte, només posa la part de defensa de Trotsky i tal. Però la part substancial de la carta és que, coherentment amb el que en les tesis del tercer congrés del partit, la qüestió meridional, defensa la continuïtat de l'aliança obrero-camperola. I al mateix temps denuncia els mètodes i explica el mal que estan fent els partits comunistes a l'Occident, els mètodes de repressió interna que s'estan fent servir. Sí. Però la carta és les dues coses al mateix temps. Aquesta carta l'escriu el 14 d'octubre, l'envia a Moscou, això anava via ambaixada, per tant arribava pràcticament el dia següent, i la carta arriba a mans de Bukharin, que no és Stalin, atenció, estava aliat amb Stalin en aquell moment, però no és Stalin, i Tolyan, i hi ha un altre personatge rus que no li van dir. Obren la carta i diuen, ui, aquesta carta no la podem tramitar al partit, perquè si la tramitem al partit s'obre una crisi de la internacional, la visió burocràtica administrativa de rebre la carta. Tolyan, el gran amic i camarada i elaborador de política junts amb Gramsci, i escriu des de Moscou dient-li que la carta no es prometrà. I que si s'està d'acord amb el Comitè Central, dels mitjans no importa. S'ha d'estar d'acord amb el Comitè Central, faci el que passa. I l'altre, la posició de l'altre és, sí, estic d'acord amb això perquè és la política que fem nosaltres aquí, però no estic d'acord amb aquests mètodes. Resposta de Gramsci a la resposta de Togliatti. Seríem uns revolucionaris patètics si deixéssim desenvolupar-se els aconteixements que vindran, perquè si aquests mètodes de discussió interna en el partit arriben a ser els que manen,
i es produeix la repressió interna de la discussió i tot això, si no reaccionem a temps seríem uns revolucionaris patètics, veient d'obert, que està dient també. La Internacional decideix enviar una persona a Itàlia per discutir. Hi ha una reunió del Comitè Central al Nord, clandestina. Granchi va amb les ganes de donar la batalla, però al mateix temps, mentre el Granchi està viatjant de Roma a Milà, es produeix un atemptat contra el Mussolini. L'atemptat que fa, com sempre, aquests atemptats sempre els fan uns individus molt ràpids. Sempre solen ser els que estan jugats, o les restes, no? I produeixen després tenen unes conseqüències terribles. O sigui que no seran mai, però sol ser un element que recorrent a la història. Hi ha un recordadament trastornada mental, que sembla ser que era anarquista, però tampoc no està molt clar, que intenta atemptar contra la Mussolini. Els feixistes que estan al costat maten el tio aquest, 30 o 40 o 50 feixistes claven el seu punyal, sabeu que els feixistes italians portaven dintre el seu uniforme un punyal. Claven el seu punyal per mostrar la sang, per demostrar que ells també són els que havien matat. Conseqüència de l'atemptat, ja el feixisme s'acaba dintre la gran onada de detencions. I entre aquesta onada de detencions tindrem l'atenció de la direcció del Partit Comunista i la de Granchi. Fi de la primera part. Sobre les relacions de Liatti i Granchi hi ha tonelades de llibres. Alguns amb recerca històrica i amb documentació, altres només de pura literatura o documentació de donar. En principi és veritat que Granchi i Togliatti no es tornen a escriure mai més. Però a la segona part veurem una mica quin tipus de relacions té Granchi a la presó amb el partit. Que no són relacions fàcils, però tampoc no són diferents. Relacions curtes. Bé, des de la mitja hora, però hem arribat a una molt certa diferència. Els principals problemes... Aquesta part, per què us l'he fet? Perquè entenguem que els quaderns no són una obra que es construeix a l'aire. No és que un paio que tenia bastanta cultura, està a la presó, aconsegueix uns quadres, acaba de llegir llibres, i aconsegueix després d'un any que tenim uns quadres per afundar, i comença a fer feina. Tots els problemes que trobem en els quaderns de la presó que després parlarem, estan abans continguts amb l'experiència política, ideològica, cultural, que Granchi i el Partit Comunista. No podem veure mai, és per acceptar un principi metodològic que hauria de ser d'aixòs, desconfieu de les 144 caràcteres, no sé si són 144 o 146, és igual, desconfiant de les frases fora de context, cal veure l'obra de tots els autors en el seu procés complex de construcció i en el context històric, social, econòmic, polític, etc. en el que es construeix. Segur que no ho he aconseguit, però aquesta primera part volia ser això. Farem aquí, descanso una mica i vosaltres si voleu preguntar el que sigui, llavors que ens passa una part. Podria una mica el concepte de l'harmonia de Granchi? Ara veus, després. És que no es pot entendre per què treballa aquest concepte que no és seu, és anterior, amb mans d'elles. Doncs sí que hi ha tenint problemes en els que es van posar. ¿Rusia es estado asiático? ¿Rusia es un estado asiático? Como la diferencia está de estado... Pregunta, ¿cómo ve Granchi? Un dels temes que desenvoluparà, o sigui, és, a veure, un dels grans problemes, el marc conceptual en el que es crea el marxisme, en el que es desenvolupa el marxisme, és el gran problema. Com és que la revolució, que segons el marxisme s'havia de produir a Alemanya, a França, a Anglaterra,
on el proletariat no s'ha produït i en canvi s'ha produït el procés. Aquest és, és un dels marcs de problemes en els que ell intenta, no vol dir que la vulgui, però intenta donar alternatives. Llavors, Rússia era un país perifèric del capitalisme, amb unes illes de capitalisme bastant desenvolupat, perquè hi ha zones d'indústria, de mineria, de petroli, per exemple, altres mineries, hi ha zones industrials que són de capitalisme desenvolupat, però que eren absolutament minoritaris. Val? Llavors, per tant, sempre s'havia dit des d'Europa, des de l'eurocentrisme, es deia que Rússia era això, asiàtic. I asiàtic volia dir, com si dius ara, africà. Que quan dius això és africà, o dius tercermundista, no? La gent, nosaltres no ho diem. Per en el llenguatge, parlem, clar, està parlant del llenguatge, del sentit comú de la gent, diu, quan una cosa, quan la Renfe arriba tard, diuen, això és tercermundista, no? Bé, doncs aquest concepte és el mateix que s'aplica a la parla. I això no s'entenia, no s'entenia, no? Vull dir, perquè representa que i el mateix Gramsci doncs, ha intentat fer la revolució al lloc més capitalista d'Itàlia, que és Turín, que és la FIA, que és tota la indústria... És el lloc on el proletariat està més desenvolupat quantitativa i qualitativament, és a dir, en quantitat de gent i amb organització i cultura obrera, diguem-ne, relativament autònoma de la capital, no? Que és allà on ha intentat fer la revolució. I no ha funcionat, és el mateix, es troba amb el mateix problema. Per això, la preocupació... Gramsci és un meridional. És un sard. Un sard que no té res. Però, per tant, té, aquesta, té la possibilitat de pensar aquest problema. A lo millor un quadre obrer de Turín de tota la vida no té aquesta possibilitat perquè el seu món, per molt que sigui un tipus culte, que això potser el seu món no... Però ell veu els dos. I llavors això, en aquest moment es considerava Rússia asiàtica, no en el sentit de tercer mundista i tal. Però ja dic, Marx havia dit a la pregunta d'uns socialistes revolucionaris russos si es podia passar la revolució, si la Rússia podia fer arribar al socialisme sense passar pels desastres del capitalisme, havia dit que sí. Per què? Doncs perquè a Rússia, com en, molts, en moltes parts de cultura camperola, hi ha una estructura camperola que es diu la comuna. El mir. El mir en rus sembla ser, no sé rus, sembla ser que vol dir pau i també vol dir comunitat. La mateixa paraula vol dir les dues coses. Llavors, vol dir que sobre la cap, sota la capa de latifundistes, de senyors feudals que arrencaven la renta de la terra, els pagesos vivien en relacions de caire comunitari. Es repartien les tasques, decidien junts quan es feien les tasques al camp, decidien que es plantava cada camp, a la comuna, d'una forma bastant democràtica, segurament poc, bastant patriarcal, segurament, perquè no sé si la pagesa és antiga, no sé, o no la idealitzem, però, en tot cas, bastant més comunitària que això. Llavors, amb aquestes condicions, Marx pensava que hi havia la comuna per sota, com per construir una societat socialista, democràtica, si es saltaven, o si liquidaven el latifundisme i el servei. I ho diu, sí, en determinades condicions podria ser. No, no tot ha de passar com jo explico el llibre primer del Capital. Diu concretament, en el llibre primer del Capital jo explico el desenvolupament d'un cas concret del Capital. El resta de casos caldrà analitzar-los en concret. No sé, m'he rotllat molt, no sé si m'he contestat. Jo, és la Gràcies no una que... És que jo no me referia a tipus d'efectiu estat asiàtico, sinó que Gramsci diferencia dos tipus d'estructura estatal i d'aquella... Sí, no, sí. No sabia... Era que per... Gramsci dirà, en relació amb aquest tema d'Orient, que a Rússia l'estat no estava tan relacionat amb la societat civil com està l'Occident. I per tant, era un estat que estava per sobre de la societat real i per tant que en unes determinades condicions revolucionàries la societat se la havia pogut liquidar aquest estat amb una relativa facilitat, no? Perquè la revolució russa
Però bé, bueno, que havia sigut la teva infància. Era això, més bé. Passem a la segona part. Bé. Com ho tenim, això? Arribem que detenen a Marx. Ai, bé, detenen a Gramsci els seus companys, el règim feixista intentarà organitzar un gran procés contra la direcció del Partit Comunista, en la que dirà que el Partit Comunista ha intentat fer la revolució, subvertir el país, passar-se amb els masons, intentarà justificar grans condemnes sobre el nucli dirigent del Partit Comunista. En la instrucció del procés, el fiscal arribarà a dir: és un feixisme que al costat del nazisme sembla desolida. És terrible i brutal. És terrible i brutal el feixisme. Ara no, però els nazis no resolien el tema. O sigui, Hitler va arribar al poder el gener del 33 i el març del 33 ja estava obert de Hau, on va posar a tot el Partit Comunista i a tots els socialistes que van pillar i anarquistes. O sigui, el procés del nazisme era exterminar directament. El feixisme era duríssim, era brutal, era un règim d'assassí, etc. Però necessitàvem fer un procés a la direcció del Partit Comunista per justificar aquest. I el fiscal dirà, sobre Gramsci en concret, en el seu al·legat, dirà: necessitem que aquest cervell deixi de funcionar durant 20 anys. L'única intervenció que farà Gramsci al Parlament serà escoltada amb moltíssima atenció pels feixistes, perquè Gramsci tenia un gran prestigi intel·lectual. Després el crida, tal, al Parlament, però o sigui, se li va dir un respecte específic. Hitler va resolt el problema, necessitem un tret al portell i ja està, no? Va resolt més expeditivament. Les circumstàncies del procés són les que són. Les cartes de Gramsci a la seva mare són precioses, les estalvio, estan per ahí publicades, són precioses, són escrites a la seva mare, que és una persona d'un poble, del sud, i diu: no t'has de vergonyir, mare, perquè el teu fill estigui a la presó. Aquest fill no està a la presó perquè hagi robat, un xoriço, etc. Està a la presó perquè d'alguna manera sol estar. Jo no me'n penedeixo d'això, sóc un combatent que no s'ha de tenir pena sobre mi, sóc un combatent que perdó la seva batalla, però em mantinc amb la seva posició. Ell mai voldrà demanar, quan li posen 22 anys, mai d'una vegada li arriben missatges que li diuen: home, si demanessis clemència a Mussolini, Mussolini podria rebaixar la pena. Hi ha gent que li arriben missatges per part del capellà de la presó, però el missatge sempre no fixa en el règim. Alguns companys li diuen: no, seria més pràctic que estiguessis fora de la presó. Ell diu: no, jo no demanaré clemència a aquesta gent. O sigui, és com d'una tremenda conseqüència, amb la seva manera, amb el seu comportament, amb la seva forma de manera. No per fer-ne cap sant. És una persona que té els seus alts i baixos, la correspondència que està publicada ara recentment, també Paco Fernández Ruiz va publicar una selecció de la correspondència, és un llibre també bastant caret, però que està bé, que és interessant. Durant tot aquest procés mai trencarà la relació amb el Partit Comunista i la tindrà a través de la seva cunyada. La seva dona, Júlia, és una russa, i la seva cunyada Tània, que està a Itàlia, a partir d'un italià, és una empleada de l'ambaixada russa,
i el partit li encarrega el contacte quotidià, el més sovint que pugui, quotidià, no? Amb Gràcia. Per tant, la major part de la correspondència de Gràcia serà cap a aquesta cunyada. Cap cop hi ha les cartes i les entrega a la direcció del Partit Comunista. O sigui, el vehicle de connexió entre Gràcia i la direcció del seu partit són les cartes que escriu a la cunyada. Hi ha un gran amic seu que és un intel·lectual, és un economista keynesià, que es diu Piero Sraffa, que està a Cambridge, és un italià, és una de les figures del keynesianisme internacional, i que era agent del Partit Comunista. Ja ho sé, no puc iniciar, a Cambridge, el propi italià, hijo del gran banquero italiano de Cambridge, un tio de Gante, no sé què, era agent del Partit Comunista. I també les cartes cap amb ell seran la via de comunicació de Rafa, comunicarà periòdicament amb Togliatti per explicar-li com està la situació, les demandes que té el pres, s'encarregaran que tingui, en la mesura que ho permeti el règim, tots els llibres que demani. El règim té una limitació. Té dos tipus de limitació. Una, que no era gaire subit, però em permet que li arribin molts llibres. L'altra limitació és més pedestre. El capellà de la presó, que tenia de fer censor dels llibres, li demanava que no llegís tant perquè ell no donava l'abast per poder censurar els llibres que arribaven i que li tenien d'arribar. Jo sí, van una fila de llibres i el tio tenia de mirar si podia passar del llibre o no. A través d'aquest mecanisme, la vida és a la qual de canxi, malgrat els moments de depressió, malgrat la malaltia gravíssima, etc., es manté, el cervell d'ell es manté. Els llibres són una petició seva, llegeix un, segons una carta que escriu a Tània, llegeix, estic fotut i tal, no, el meu projecte de recerca s'ha acabat, estic fet una merda, però llegeixo bastant, un llibre o dos al dia, la premsa diària, clar, en una presó, en un lloc on estàs 24 hores en una cel·la i surts d'una hora a passejar, tens moltes hores per llegir. Si ets un intel·lectual, doncs amb això tens bastants recursos per passar a l'estona. Potser si ets una persona que no té l'hàbit d'anar a fer-ho, és més. Llavors, aquest és el context en què ell construirà els quaderns. Ell demana repetides vegades que el permetin escriure. Al final, el 1929, ho aconseguirà. I concedeix any. Obrim uns quaderns, obrim llapis, naturalment tot el que escriu serà llegit pel capellà de la presó. És a dir, en la seva escritura dels quaderns hi ha una certa dificultat en alguns punts, que és saber interpretar les metàfores o les anatologies que utilitza. És normal, no? Si parla de Lenin, doncs no posa Lenin, posa Ilitch o Ilite o no sé, sempre utilitza un doble llenguatge que és relativament fàcil de deixar-ho, però també li ha d'arribar a ser. La primera vegada que fa un pla de treball és dos anys abans de poder començar a escriure. És en una carta que li fa a Tània el 19 de març del 27 i on li diu que hi ha aquesta impossibilitat de fer altra cosa, li agradaria fer una cosa, una frase alemana d'aquest forever, per l'eternitat. Ho diu d'una forma una mica irònica, no és que et digui vaig a fer un escriure, vaig a escriure alguna cosa per l'eternitat, o sigui, la frase mateixa és, si la llegiu, aquest té un sentit autoirònic, d'aquell lloc quan te'n fots de tu mateix, quan estàs fotut i te'n fots de tu mateix, no sé si ho passa mai, que esteu en una situació cascada i dius, hòstia, ara només em falta, ara no sé què, o sempre et surten les coses malament, però en aquest context dius que vols fer una cosa. I entre aquestes coses hi hauria una investigació sobre la formació de l'esperit públic a Itàlia el segle passat, el segle XIX.
Dit d'una altra manera, una investigació sobre els intel·lectuals italians, els seus orígens, les seves agrupacions, les seves corrents de cultura, és a dir, com es produeix l'hegemonia en concret a Itàlia. L'hegemonia no la pot entendre en l'aire, com una idea extra. Està aplicada en un anàlisi concret i desenvolupa un concret i determinada formació social. Després hi posaria un estudi sobre Pirandello, perquè ell havia de fer molta crítica teatral i tal. Després, un estudi de lingüística comparada, ell era lingüista. I després, un estudi de la literatura popular. La literatura, el que avui en dia són els pobles, això de Pere Venezolano i brasiler, i els culebrones, no? La classe obrera es formava, el meu pare llegia això, el meu pare llegia, era un treballador manual, netejava clavegueres, però llegia molt. I la seva formació literària va ser a través dels corretons per entregues. O sigui, els grans novel·listes, molts dels grans novel·listes en aquella època publicaven les novel·les per entregues. Cada setmana sortia un dels capítols. Llavors, hi havia tot tipus de nivell literari en aquest món de cultura popular. Llavors, vol fer un estudi sobre com funciona la literatura popular, com es crea en la cultura, en els mitjans populars. Sempre ha estat fet això. El segon... El 8 de febrer del 1929, com dic, el primer de l'any. I allà també hi formula un pla de treball. Aquest pla primer que ha fet dos anys abans, però que no ha pogut fer, i que té a la memòria, però no ha escrit enlloc, està escrit en una carta a Tània, doncs hi parla també d'una teoria de la història i de la historiografia, tema hegelià. O sigui, una interpretació de la història a partir de conceptes de Hegel. Segon, desenvolupament de la burgesia italiana fins 1870, tercer, la qüestió meridional i la qüestió de les illes. 10, observacions sobre la població italiana, la seva composició, potser la migració. 3, formació dels grups intel·lectuals italians, desenvolupament, actituds. Literatura popular de les novel·les per lliuraments. Els orígens i evolució de l'acció catòlica a Itàlia i Europa. El concepte de folclor, el sentit comú. En els llegeixos, americanisme i fordisme. És a dir, com els canvis a la producció industrial, l'aplicació del fordisme que serà en els anys 20, que ara és una realitat molt forta, doncs com està canviant la cultura obrera i les formes de... la qüestió de la llengua, etc. I una crítica del marxisme del Partit Socialista, un dels seus dirigents, que era Quim de Lòria, etc. Finalment, té un tercer pla definitiu, que són ja els quaderns que acaben. Els quaderns que acaben. I el pla definitiu, aquests són plans que ha fet, i el pla definitiu és la llista dels majors. Llavors, en els quaderns hi trobem aquests 29 quaderns que tenim, traient 4 que són de traduccions, i que jo no m'he mirat, perquè llegir traduccions del rus o de l'alemany a l'italià i a l'alçada espanyola, com no tenen sentit. Les traduccions li servien una mica, diu ell, com un element terapèutic. O sigui, per no ensorrar-se, doncs fer exercici de traducció. Un mecanisme de mantenir el diccionari, i exercitar l'alemany, ell llegia en alemany perfectament, en rus, francès naturalment, anglès ho ignoro, però francès era la llengua internacional de l'època. Llavors, això té tres parts de desenvolupament. La primera part dels quaderns són tots de notes. Bàsicament són notes. Si a algú se li acut obrir els arbres de Fahrenheit i baixar-se la traducció en espanyol
dels Pallars de la Presó, que va publicar Edicions Zero, veurà aquest pla de treball i veurà que els textos estan posats en dos tipus de tipus. Els textos que seran definitius els posen en tipografia gran i els textos que seran reescrits una o dues vegades fins que no estan en la seva forma definitiva estan en tipografia petita. Per tant, una persona pràctica que no volia veure la fulla del pensament d'ell, gent que estudia l'assumpte en plan seriós, més li val anar als textos que estan allà tractats. Passant allà del text petit, normalment la nota de peu de plana canviarà la redacció definitiva. Llavors, té uns 20 quaderns que són de notes. I els últims quaderns són de caire ja definitiu. No definitiu, perquè clar, si ha sortit de la presó i després ho transforma en llibre, si no tinc moltes encara, no? Però hi ha producte de les anotacions, de la lectura que està fent i de la reflexió seva, i ja organitza aquests quaderns, i aquests quaderns els diuen quaderns temàtics. D'aquests quaderns temàtics, jo ara destacaria només quatre cosetes, quatre temes, que travessen tots els quaderns, però que són més. Deixaré el quadern 22, que és americanisme i furtisme. És el desenvolupament de la nova societat industrial, de la incorporació de la forma de produir de port a Europa, tot això. Si interessa, a les preguntes o el que sigui, m'ho dieu, jo ho comentaré. Els primers quaderns que vull comentar són el 25 i el 27. El 25 i el 27, el quadern 25 es diu algunes notes metodològiques per la història de les classes subalternes. El gran problema que es planteja en tots els quaderns, però que aquí intenta donar-li una certa forma, és com les classes subalternes, els treballadors, el pagès, el jornaler, etc., arriben a tenir una consciència de si suficientment desenvolupada com per arribar-se a transformar en una voluntat nacional popular que pugui produir la transformació. Llavors, aquest quadern, primera nota, és un desenvolupament del capítol primer del Manifest Comunista. El capítol primer del Manifest Comunista es diu Conquestes i Proletàries, comença amb allò de la història de la lluita de classes i descriu la burgesia i el paper històric de la burgesia. És, agafant el mateix esquema, el desenvolupa molt més enllà. Sobre aquest quadern s'ha construït una part molt important de la historiografia social del segle XX. Thompson, Roder, tota la historiografia sobre classe obrera i tota la historiografia social bàsicament està construïda sobre el 27. En el quadern 27, folclore, ell entén el folclore no com allò dels castellers, les sardanes, o sigui, la part aquesta codificada, sinó entén el folclore com a la cultura material de vida. El que amb altres quadres anomenaríem etos. Com es col·locar? Perquè pensa que si pensem que el poble ha d'arribar al poder, si pensem en termes de democràcia, de poder del poble, li hem de suposar al poble que té capacitat de pensar, no que nosaltres som els intel·ligents i el poble no té ni idea i nosaltres ja li direm al poble el que ha de fer. Per tant, es tracta de saber d'on surt, com es produeix el pensament popular, en quines condicions es produeix i a partir d'aquí com l'organització i l'experiència poden fer que avanci el procés de consciència. Per tant, la primera cosa és escoltar, estudiar, estar a orella, saber com pensa la gent. I en lloc de pensar que
pensen així perquè són idiotes, pensar que hi ha alguna cosa que pensin així i veure quines condicions podem crear perquè aquest pensament es modifiqui. No per la prèdica, no per repartir la fulleta o per la pintar o la moral, sinó perquè creem condicions organitzatives perquè a partir dels prèdics el pensament canvi i evolucioni i la consciència decidi que es formi. Quadern 25 i 27. També el quadern 27 és la mare d'una escola d'antropologia totalment diferent a l'antropologia clàssica. Els antropòlegs clàssics que eren els països que arribaven a les tropes colonials que ocupaven el Congo o el que sigui, ocupaven allò i com que hi havia 20 cultures diferents i 20 maneres de fer o el que sigui, doncs enviaven uns paios que prenien nota, tal, assignaven les cultures, estudiaven els idiomes i explanaven les condicions per establir la dominació imperial. Aquesta escola antropològica que neix, tot i amb això hi ha grans obres molt interessants de l'antropologia aquesta clàssica, però bueno, no deixa de ser un mecanisme de dominació imperial. Llavors, a partir del quadern 27 apareix un gran corrent d'antropologia cultural de caràcter democràtic, revolucionari, que entre ells el gran antropòleg italià que es diu De Martino, i però que plantegen la idea que el poble, a través de les seves formes d'organització i de cultura popular, crea els mecanismes per crear la seva pròpia identitat i a partir d'aquí, oposar-la a la identitat contrària, crear la seva consciència de si, etc. I estudiar com es produeix això. Aquest és una, per mi, és una de les grans aportacions dels quadrants. El segon tema és el tema de l'estat. Normalment en el marxisme mecanicista, determinista, es considera l'estat com una cosa que està per sobre nostre, que consisteix en un aparell administratiu, repressiu, militar, i que està separat de la societat civil i de la cultura. Bé, això per Orient passava així. El cianisme era una cosa imposada sobre una societat desenes de milions de pagesos que vivien en el seu món comunitari i tal. Mentre no va passar cap catàstrofe, això s'aguantava. Com? A través del fuet. Del fuet, de les tropes i dels aixequers. Si en algun lloc hi havia un aixecament, es reprimia, es feien castells, uns altres castells a Templada i ja estava. L'església venia i a tot i ja estava. Ell, per Occident, precisament a partir de la reflexió sobre el fracàs de la revolució d'Occident, diu, hòstia, això és molt més complicat. Ens pensàvem que faríem la guerra de moviments, hi ha una crisi revolucionària, reunim les tropes, fem un atac ofensiu contra els centres de poder i ja està. I resulta que això és un conjunt de trinxeres, casamates, fortificacions molt complicades i que la guerra que tenim per davant és una guerra de posicions i que resulta que l'Estat és algo més que un aparell repressiu. Ho és, és aparell repressiu, és aparell de control, de domini, d'administració, però l'Estat és algo més gran que això. L'Estat és també la cultura material de vida de la gent. Els estats moderns a Occident han donat cultura a la gent, han establert un sistema d'escoles. Per les segles del capitalisme, sí, però també han donat l'escola a la gent. I a través d'aquesta escola han transmès també una forma de pensar i d'entendre les coses i uns valors. L'Estat ha proveït elements de seguretat social. Això també és un mecanisme de pensament i de cultura.
el pare, pensem en l'Itàlia de 1920 quan vaig dir això, el pare de família que procura que la seva família tingui, segueixi unes normes, que són les normes imperants, i que educa els seus fills en aquestes normes, no deixa de ser un funcionari de l'Estat. Això és paradoxal, no? Però bé, entenquem-ho amb la Itàlia patriarcal dels anys 20. És a dir, l'Estat i la societat civil estan interrelacionats. No com en el pensament catòlic, però en el pensament liberal, en què l'Estat i la societat són dues coses separades i diferents. Llavors, aquesta concepció de l'Estat és la que et permet passar a pensar en el tercer element, és el que se'm preguntava per allà, és el de l'hegemonia. Què és l'hegemonia? Me preguntes tu com vol, no sé què. Hegemonia és tu, no? Què és l'hegemonia? En aquest context d'aquesta concepció d'Estat integral, d'estat amb visió ampliada, d'estat ètic, perquè un estat s'aguanta si hi ha un determinat ethos, si hi ha una determinada cultura de vida, si no, no s'aguanta. Imaginem-nos un estat que fos pur aparell administratiu i a sota hi hagués una societat que tingués un ethos totalment diferent. Aquest estat duraria poc. La primera crisi més o menys forta que hi hagués cauria, perquè faria caure la massa de la gent. Això que ara està tan de moda que em sembla una tonteria a mi personalment, em sembla una tonteria d'això del 99%. Hòstia, doncs si és el 99% o 1%, doncs mira, no s'ha caigut nada. Més complicat. I l'estat ètic funciona perquè hi ha una cultura material de vida, i aquesta cultura material de vida es produeix amb aquest, es reprodueix en aquesta forma de l'hegemonia. Què seria hegemonia? Hegemonia seria, amb la primera definició més simple de que ens donarà Gramsci, serà consensos més coerció en diferents graus. Si jo t'havia atracat tu i ell fa por, ràpidament tindrem el final del consens ràpidament, no? Però si no hi faig por, tindré la convèncer. O sigui, hi ha una és una equació amb la que quan funciona bé la coerció s'utilitza molt poc o s'utilitza per casos marginals, no? Però no necessita ser bàsica. El que prima en la concepció de l'hegemonia seria, per tant, el consens en les situacions normals. Quan una crisi, sobretot si és perllongada, si és de cop i de volta, no produiria, això no ho produiria mai, però si és perllongada, el consens pot ser que vagi disminuint. I llavors pugui haver una crisi d'aquest estat integral, o es puguin obrir bretxes, i si la cosa fos molt catastròfica, hipotèticament una revolució. Però hi ha aquest material. Llavors, per tant, vol dir també capacitat, hegemonia també té una altra lectura, que és la capacitat de direcció. En un bloc, un estat, si està basat en una cultura material de vida, en una societat, representa un bloc de classes, un bloc històric. Aquest bloc històric, hi haurà les classes dominants, hi haurà classes subalternes, hi haurà classes intermitges, hi haurà relacions de poder i de subordinació amb les altres, però les classes dominants, perquè això funcioni, tenen de tenir una capacitat de direcció sobre les classes dominants. Si tenen capacitat de convèncer les classes subalternes que els seus interessos propis de classes dominants són els legítims, són els que interessen a tothom, podran dirigir. Hi haurà una crisi i aquestes classes dominants potser sabran trobar la manera de fer retornar les coses al seu lloc perquè tindran una capacitat de direcció. Per tant, en aquest context estem parlant, l'hegemonia és una cosa que passa cada dia, no passa en els mitjans de comunicació, no passa en les eleccions. L'hegemonia passa quan consumim. L'hegemonia passa quan treballem.
O sigui, l'hegemonia és una cosa absoluta, és un mecanisme absolutament complex que agafa el conjunt de la societat. Si nosaltres acceptem determinades normes de conducta, determinats valors, per molt que un dia estiguem cabrejats i enviem a no sé qui a fer punyetes i un dia inclús portem protestant contra això, contra no sé què, contra no sé quantos, si no estem construint aquella societat, diguem-ne, basada en altres valors anteriorment, no trenquem. L'hegemonia seria, per tant, consens més coerció, l'hegemonia seria capacitat de direcció d'unes classes sobre les altres. Bé, el que veig del paper aquí ara no em sembla que em deixava una segona que volia dir. Hi ha les cares. Ah, sí. El quadern 13 és el que es titula Maquiavel i el nou Crist. És la concepció del partit que Gramsci pensa que pot, que s'hauria de construir, que s'hauria de fer per poder, diguem-ne, treballar per no acabar el sistema capitalista. Per què es diu Maquiavel? Sabeu que Maquiavel construeix a través de la seva obra El Príncep, però també d'altres obres més importants que El Príncep, perquè normalment només coneixem El Príncep, que són les històries florentines o l'art de la guerra, construeix les bases del que es diu el pensament científic en qüestions de política. No? Però no li interessa tant aquest aspecte a Gramsci, sinó que li interessa com funciona l'obra El Príncep com a mite. Com a mite mobilitzador. Què és El Príncep? El Príncep és una obra, com una espècie de manual de la política, que escriu Maquiavel, que era un senyor que es dedicava al món polític, era secretari de la República de Florència i tal, i en un moment que està fotut, escriu una obra per veure de donar-li amb algú a veure si algun príncep li compra i per què passa. És fruit d'una experiència. Llavors, què pensava Maquiavel? Maquiavel pensava al segle XVI en la possibilitat de la unitat d'Itàlia. Quin era l'enemic principal de la unitat d'Itàlia? El principal era el Vaticà, que tenia mitja Itàlia sota el seu poder. El Vaticà no era aquests quatre carrers que ara hi ha i tal, sinó que era gairebé mitja Itàlia. I a més era una potència internacional. Quins altres enemics tenia? Doncs el regne d'Aragó, que tenia un sud d'Itàlia, França, que permanentment intentava controlar tots els assumptes de dret a Itàlia. Les repúbliques, les comunitats, com Florència i aquestes comunitats, no tenien res a fer davant d'aquestes potències, tenien de llogar mercenaris per defensar-se. No tenien capacitat de ser independents. Intentaven ser-ho, però no ho podien perquè els controlaven els altres. Llavors, té la idea de construir la unitat italiana i pensa que un d'aquests cavallers de fortuna, César Borja, un d'aquests condottieros, podria ser el model de líder que conduís aquesta unitat d'Itàlia. Una unitat d'Itàlia que seria, naturalment no seria cap societat perfecta democràtica i tal, però seria molt més democràtica que sota l'imperi de l'Aticà i dels grans reis. I el príncep funciona així, com un mite. I llavors Gramsci diu, en l'actualitat potser necessitaríem un altre mite com aquest, però aquest mite no podria ser una persona. No podria ser el gran conductor, el gran dirigent. Hauria de ser un mite col·lectiu. Hauria de ser una organització. Hauria de ser un intel·lectual col·lectiu. Llavors té, en aquest quadern 13, té una pila d'orientacions respecte a com un partit, pensem en els conceptes de Gramsci, 1929, 1929, 1930, 1930, 1930,
concepte, com un concepte de partit que superés absolutament el model de partit del Partit Socialista, el Partit Comunista de l'època, i que en la relació entre dirigents i dirigits fos diferent de la que es produïa en aquests mecanismes del moviment obrer, etc. I això connectat a la idea de que l'hegemonia s'ha d'exercir si un partit que vol construir una voluntat nacional popular i vol construir una nova hegemonia l'ha de fer sobre la conquesta no només de l'aliança entre obrers i camperols, sinó de la conquesta dels intel·lectuals. O sigui, amb una lluita cultural molt complexa que es doti de molts instruments variats. Ell descriu en els quadres tots els instruments possibles, de revistes, d'instituts, o sigui, va pensant en tot aquest tipus de mecanismes que permetessin donar aquesta batalla contra la cultura material de vida, contra l'ethos dominant, contra l'hegemonia dominant, i anar creant dintre d'aquesta societat complexa en la que ha fracassat l'assalt frontal, doncs l'acumulació de forces, i la nova majoria. Per tant, el conjunt dels quaderns són aquesta història. Hi ha molta anotació de tipus cultural, de lectures, de filologia, sí, hi ha moltíssima més cosa que això. Però, bàsicament, els quaderns, els quaderns els hem de llegir, diguem-ne, des de l'esperit, els militants. Sí, un filòleg quan llegeix els quaderns amb una lectura diferent. Un antropòleg també, tot això és benvingut, eh? No és que jo no estigui en compte d'això. Hi ha gent que dedica la seva vida a ser grans xòlegs, o sigui, que va treure el compte i tot això ens van aportant coses. Però per un militant, per què serveixen els quaderns? Doncs serveixen per reflexionar sobre quins instruments i quins mecanismes poden propiciar una nova experiència que creï nova consciència, sigui de les classes subalternes, i com construir des de dintre de la societat existent. No serà una societat total sortida de la societat existent el bloc històric que hagi de substituir l'actual hegemonia. I que seria aquest el camí que ell traça. Bé, el 1935 deixa d'escriure, està a futur, les campanyes internacionals aconsegueixen, de solidaritat, aconsegueixen que el traslladin a una clínica, perquè estarà a futur, però al cap de dos anys, 37, morirà i ens deixarà aquesta obra, els quaderns. Aquesta obra la coneixem perquè els seus companys de partit la van salvar. Ara ja, des de fa 30 anys, sempre l'ha hagut, però des de fa 30 anys hi ha una quantitat de literatura absolutament reaccionària que intenten separar la figura de Benjamin del seu partit. Separar, posar en contradicció. Inclús hi ha hagut algun estudi que deia que Gramsci s'havia convertit al catolicisme dos dies abans de morir. Ara hi ha llibres que escriuen coses d'aquestes. Gramsci està enterrat al museu, al cementiri acatòlic. Acatòlic, perdó. I ja està. Ja està tot dit. En aquest, o sigui, anava a que aquesta obra, els quaderns, les coneixem gràcies al seu pare. La seva cunyada, en morir Gramsci, pot recollir els quaderns de la clínica on estava. I via ambaixada soviètica, arriben a Moscou a la direcció del Partit Comunista Italià. Togliatti es comença a dir que alguns estalinians dintre del Partit Comunista Italià no els agradaven les idees de Gramsci i haguessin deixat podrir els quaderns en un calaix. És veritat. Però Togliatti considera que és una obra essencial. Pensem que el clima mental en el moviment comunista en 37, els grans processos de Moscou,
no és el més adequat per aquest tipus de pensament. Pensem-ho. Quan es començaran a publicar els quaderns després de la Segona Guerra Mundial? Per a tot i a ti, els haurà llegit durant la Segona Guerra Mundial. I aquí, uns quants, la gent de confiança d'ells. A l'any 48 surt la correspondència. Molta gent ja en aquell moment intenta dir sí, Gramsci és un gran heroi de la literatura nacional, però no sabran-ho del Partit Comunista. Durant 8 o 10 anys es van produint els quaderns temàtics i ja es veu que no, que és una obra orgànica d'un bloc històric diferent i que no es pot destriar, malgrat totes les discrepàncies que Gramsci tenia i tingué en els moments de la vida oficial del Partit Comunista Italià, no es pot separar de la idea de la construcció d'una societat italiana. El 1975 es va fer l'edició crítica dels quaderns, l'anterior va ser el de quaderns monogràfics, o sigui, per temes, és molt paragós llegir els quaderns aquests, per això us heu dit les eleccions que tenim, el príncep modern, la filosofia, introducció a la filosofia de la praxis, molts dels llibres que teniu allà en forma monogràfica és una forma guarda d'entrada. Si després algú li interessa molt, llavors es posa uns quaderns, la paciència, però aquests quaderns monogràfics estan bé. I per tant, ara en aquests moments, el que va dir el fiscal, hem d'aturar el pensament d'aquest país durant 20 anys, doncs ni ho va aconseguir, i si les coses no anessin malament, doncs a lo millor sí que hi ha una represa d'aquesta manera dels problemes, però no els propers anys. Ja ho heu de poder aconseguir s'assegura i ja està, i s'ha molt dit. Després de tant d'estona de parlar, normalment el nivell d'atenció de la gent no pot ser, és difícil que segueixi, però espero que algú us hagi, espero que la gent us hagi quedat coses perquè ho estic fent de segon. Voleu discutir, preguntar... Està en una plana de veu, no? Que no donem un espai per això. Allà, doncs. Sí. Joan, bueno, moltes gràcies perquè jo no ho dic moltíssim. Alguns han pogut veure una evolució de Gramsci en la clau, com a pare intel·lectual, com a sociòleg, el que va passar a Ricas Rata, la teva vida. Altres veuen una... O sigui, el que deia la Clau, que deia que d'alguna manera el populisme d'esquerra s'ha de fer populisme d'esquerra perquè no pot ser un patrimoni del feixisme, no? I posava l'exemple de Gramsci, que ell no havia sabut fer-ho i llavors havia, doncs per això, va ser cap de conseqüència de la seva mort, no? A més ho justificava el context latinoamericà, els polítics de la Fundació de l'Ideologia, etc. I alguns volen veure Podemos en aquesta evolució també. Tu creus que la Clau seria una evolució del pensament gramscià més postmodern, més positivista actual? En el tema del discurs hegemònic, la guerra de posicions, etc. Aquesta difusió en el discurs. Bé, és cert que el curs, concretament de Llibre de Coll, ha pretès fonamentar la seva estratègia en la lectura de la Clau i de Chantal Mouffe de Gramsci. Això és una evidència perquè és un proclama així. A Icària va sortir un llibret que era una entrevista entre la Chantal Mouffe i ell, en la qual la Chantal Mouffe li fot unes puntes de Chantal Mouffe. Aneu allà a llegir-ho i ho veureu. O sigui, està allà un blanc sobre negre. Els usos de Gramsci han sigut molts i diversos. Com la de qualsevol obra que estigui mínimament viva,
la gent s'apodera d'ella i li treu una punta o l'altra. Jo, de fet, no us he donat altra que una visió bastant la ministra del president de Grècia, no? És la que avui dic entrada. En l'època, als anys 70, Grècia es va voler usar per justificar el que des d'allà s'anomenava eurocomunisme, que no era altra cosa que abans que els partits comunistes deixessin de ser comunistes i es transformessin en grans reformadors, etc. Llavors es buscaven en aquestes reflexions molt crítiques de Grècia respecte a les operacions i tal, buscaven justificació amb això. Aquí alguns dels teòrics, un dels grans introductors de Gramsci, que va ser el Jordi Sobretura, que li hem d'agrair que als anys 60, amb la clandestinitat, estigués traduint Gramsci al català, a part del que cada un de nosaltres, jo particularment pensi sobre el seu treball posterior, però se li ha d'agrair dels grans introductors, va ser un dels pares d'una interpretació del Gramsci com a liquidador de la idea de revolució, va ser la Constitució espanyola, és la seva obra, Santiago Carrillo, tot això. No? Jordi Borges, que avui en dia és un dels amics que està a dins de Barcelona en Comú, és un d'aquests pensadors. Dintre d'aquest corrent hi havia va haver l'Ernesto Laclau i la seva companya, la Chantal Mouffe. No els he llegit suficientment com per fer un judici, però sí que vaig llegir l'estratègia i he llegit el que si jo no interpreto malament aquesta gent planteja que l'hegemonia és la lluita per canviar el significat del llenguatge imperant i canviar el significat d'aquest llenguatge omplint-lo a través d'una lluita ideològica i de mitjans, etc., doncs canviar això. I que, per tant, si canvies això, si canvies el llenguatge, canvies la manera de pensar i crees una hegemonia diferent. Si llegim Gramsci, l'hegemonia és molt més que el llenguatge. Gramsci era filòleg, hi ha molt de treball sobre el tema del llenguatge, però l'hegemonia, o sigui, és cultura material de vida. No és el que passa en el llenguatge és expressió de la vida i no la inversa. Això és també un corrent que va haver en la historiografia social als anys 70 i 80, que parlaven que la classe obrera era el llenguatge de classe. Això n'és manillons, hi havia un corrent que preconitzava això. És veritat que la classe produeix un llenguatge propi, que aquest llenguatge propi expressa la seva cultura, però la cultura material de vida, de classe, és molt més, està implicada en les relacions de producció, en les formes de vida, etc. Per tant, l'hegemonia no es pot dirimir només en el terreny del llenguatge, i més amb l'únic instrument dels mitjans de comunicació. Perquè els mitjans de comunicació tenen un problema. Mentre l'interesses a l'aula dels mitjans de comunicació, tindràs molt de talent. En el moment que et transformis en algo perillós aquests mitjans de comunicació, no tindràs talent. I et transformaran en irrellevant. Per tant, l'hegemonia l'hem de construir. L'altre aspecte és l'aspecte aquest de del populisme, de tot això, jo no us puc donar grans idees. Jo el que sé és que Gramsci no ha entès mai l'hegemonia com que la minoria de la classe obrera, la classe obrera, que és una minoria important, depèn de la societat, s'imposi sobre el conjunt de la societat. Sempre ha entès que la classe obrera, que està en el nucli de les relacions capitalistes de producció, per emancipar-se ella mateixa necessita construir aliances amb totes les altres capes.
I per tant, ell parlarà d'estratègia nacional popular. Sí. Una estratègia obrera només, basada només en, els interessos de classe corporatius de la classe, pot produir grans coses, com si tinguéssim uns sindicats de classe massius que de vegades defensessin les coses com, les exigències de classe, doncs, bueno, segurament seríem crítics en coses, però ja, diríem en una setmana, no? Per això és, de moment és corporatiu. Si tu vols construir una alternativa de societat, t'has d'aliar amb el resta de classes subalternes, comprenent i construir aliances, institucions, organitzacions que permetin aquesta aliança de classes. Lo polític expressaria l'aliança de classes que jo hauria fet. D'això, el populisme. Bé, és que el populisme és una paraula bastant ambigua, no? Si el populisme és el peronisme, doncs jo sé poc la història d'Argentina, però em fa la pinta que el peronisme era una expressió de classe obrera molt corporativa. O sigui, per això la oligarquia odiava Perón, encara que a vegades era el semifeixista, tio, no? Però perquè era un gran militar de Franco i coses d'aquest estil, no? Però és veritat que la gran columna vertebral del peronisme, és un gran sindicat de classe, que és la CGT, i que era un sindicat que en els anys 70 i 80, amb expressions peronistes, es poguessin inclús les expressions revolucionàries i de lluita armada i tot, no? O sigui que és una cosa molt complexa, però és... Això es diu populisme, bueno, és l'idea peronisme, no l'idea populisme. I fins on jo sé d'això, era bàsicament classe obrera organitzada en un sindicat molt combatiu però molt corporatiu. I la creença en un gran líder que a través de la seva mà dreta, que era la dona, per, o sigui, repartia clientelarment, resolia clientelarment molt de problemes socials, etc. Sí. Això és populisme, és el que diuen. El de Bolívia és populisme? No. No, senzillament no. Bolívia és un moviment camperol que té capacitat de construir aliances de classes amb altres sectors, etc. És una cosa més complexa. Llegim a García Linera i veurem que és una altra cosa. El populisme és el dels austríacs? Doncs el dels austríacs és feixista. Que és de dir populisme de dret, és el faig, ja està. No sé, per mi populisme no és un concepte que, per mi, no és un dia útil per pensar la política. Els límits de Podemos, del discurs de Podemos, el mateix Pablo Iglesias darrerament ha dit que s'havia acabat. La hipòtesi Podemos ja acaba. Què era la hipòtesi Podemos? Tenim una crisi econòmica que comença el 2008, que a partir del 2011 comença a donar expressions potents de protesta i de deixar-nos de la PAC, com és el 15M, tal, i a partir d'aquí sembla que s'ha creat una crisi en l'aparell d'estat, en l'estat espanyol, que permet una bretxa, una ventana d'oportunitat, que si construïm un artefacte polític electoral ben dissenyat, pot canviar la majoria. Era una hipòtesi. Jo sempre he partit d'una hipòtesi, clar, diria, no, millor que la hipòtesi de los perdedores, no? Una hipòtesi és que no hi ha receta. Si em pujo els matagalls, em costa pujar els 1.700 metres. No tinc una manera de pujar, tinc de pujar, tinc de fer tot el camí. De fet, si fos més jove, alguna de les barrades que fa la faria més recta, faria una mica de drecera, però no hi ha més. S'ha de construir la societat, la cultura, l'ecos,
per pensar en això. Tot i amb això, tant, sí que hi ha una certa bretxa en la forma de domines en el tema electoral. No? O sigui, el Parlament espanyol, per segona vegada, té dificultats per constituir un govern que apliqui els programes de la Unió Europea. Té aquesta dificultat. No? I això és expressió del descontent popular. O sigui, 70 diputats, encara que hi hagi uns quants, que potser són de la quarta socialdemocràcia, no? I que potser la direcció d'això no donarà l'expressió que tal. Però aquests 70 diputats són expressió d'un descontent popular. I el país està més ingovernable ara que el 2011. Perquè el Rajoy va guanyar les eleccions, però crec que tenen 3 milions de menys de vots. Perquè el PP, el PSOE tenia 180 diputats i ara en té 80, no sé quants, ara no ho sé, però no ho sé. Però vol dir que l'esquema de dalt, ara, la cultura material, l'organització de la gent permet pensar que pot, de moment, continuar picant molta pedra. No hi ha, no hi ha, no hi ha, a cada un al seu lloc i anar picant, i anar construint, més que picant, anar construint. Giro lingüístic, ventana d'oportunitat, bueno, això em sembla que és la clau, i no ens ha ocupat els seus límits. Ara, pot ser que una de totes les universitats, però que és de la Catalunya, que no tenen accés a la universitat, tinguin lloc de diputats. També pot ser, o de regidors, per causa que estigui una ventana d'oportunitat que sembli això. Però al costat d'aquest, hi ha gent com el Lluï de Badajoz, dels Campamentos de Equidad, que és diputat autonòmic de Podemos i que és un tio que està processat per la part de la televisió de Jones i per ser un dels membres de les marxes de la dignitat dels aturats i d'altres. O tenim el Cañamero i uns quants més. Alguns de Canari, bueno, tot és molt contradictori. O sigui, tampoc jo almenys no em dic res. Ara, la hipòtesi principal, o sigui, el camino rápido y fácil, té 3 años no son de daos, però la sorta és més important. Per una pregunta i per una. No. Tinc dues preguntes, les diferents. Quan has acabat la seva, que llavors continuaria així. La falta que no són una part de la pel·li, o sigui, el que té d'aquest, quan es llegeixo dels documents que fa l'aplica, si ho apliquen, a part de comunista italià, el senyor de tot això arriba a l'eurocomunisme, com seria l'autonomia, com... Què passa per anar al mig? L'altre dic que potser... Bueno, el tema era per... Sí, sí. Tu pots desenvolupar molt bé el tema de l'hegemonia, doncs... No sé, per anar tots a una, per funció d'un lloc, però falta el més per tombar el capitalisme, per instaurar la revolució. Falta un cop de força, ja cal... I l'altra pregunta que volia preguntar és, en l'actualitat aquí, com creus que ho estem fent? Perquè... Si ho anava, que seria com una xarxa de... No sé, una marida, no? Però la xarxa de casals que hi ha, les petites organitzacions d'aquestes coses que hi ha, però les que ens matraquen, no tenim cap diari que es publiqui, que es llegeixi una producció dels catalans. Primera, la segona, espero recordar-la i si no, quan m'ha tancat la primera, però em sembla potser la més interessant. Aquesta primera és una mica més arqueològica que l'altra. O sigui, he dit, coneixem Gramsci, gràcies a Togliatti, i si es pot dir que algun partit polític es va acostar més al coneixement i a l'aplicació d'algunes de les idees de Gramsci, va ser el Partit Comunista Italià, després de la Segona Guerra Mundial, fins a la seva dissolució. En totes les conversions. La primera qüestió és que
Itàlia, el feixisme cau per la força de les armes. Sí. A diferència d'aquí, el feixisme es va reformular amb una revolució passiva, que és una revolució que té més dit i que no penso pensar en el que us he posat en al·lucí a alguna referència. La resistència juga un paper molt important en la caiguda del feixisme. Els aliats invadeixen Itàlia, Sicília, des del sud cap al nord, abans que obri el front de Normandia, que era el que els demanava la Unió Soviètica, que estava aguantant el 80% del pes de la guerra i demanava l'obertura d'un segon front i els altres la veien. Tu aneu-vos destrossant entre vosaltres, que ja... S'obre el front al sud d'Itàlia perquè a Itàlia hi ha condicions perquè hi hagi una revolució democràtic popular. Una resistència notablement forta, tampoc no és magnífica, però forta. La part del nord d'Itàlia serà alliberada per la resistència i tindrà d'entregar, lliurar les armes amb els americans i a les noves autoritats, però de fet hi ha moments en què té poder real, de manera que el dictador no dorm, no mor en el llit, mor executat per un heroic pelotó d'execució antifeixista, i ja sabeu que es pensa, són penjats i tal. O sigui, hi ha una autèntica ruptura. Tot i amb això, la ruptura no és tan profunda com aparentment. O sigui, tot i haver una ruptura militar de l'Estat, les bases del poder de les classes dominants, malgrat han retrocedit, encara hi són presents en moltes parts. Hi ha una part de la societat molt d'esquerra, el propi Partit Socialista d'Itàlia era un partit molt d'esquerres en aquests moments, fins a mitjans dels 50. Hi ha una tremenda organització obrera, etc. Però hi ha molt de poder encara a les classes dominants. Per tant, l'Estat italià democràtic, la Constitució del 48, és la Constitució més avançada de tota Europa, però també és producte d'un pacte per una raó senzilla. Stalin, Roosevelt, De Gaulle i Churchill havien posat una línia en el mapa i havien dit els que quedin a aquest costat per tu i els que quedin a aquest costat per nosaltres. I Togliatti sap que això no ho pot trencar. No, com dirà la hipòtesi trotskista, per obediència a Stalin, sinó perquè sap el que és la seva societat, que no està en condicions. Uns que no accepten això són els iugoslaus. I com que el poder popular i la força armada dels iugoslaus era molt forta, aconsegueixen... Uns altres que no accepten són els grecs i seran derrotats amb una guerra civil que dura fins a quasi als anys 50, i que encara la memòria gràcia d'això i la divisió de la societat encara perdura ara i conseqüències en coses que més hem de pensar en un llarg període. Llavors, per tant, quan Togliatti arriba a Salerno, arriba al sud d'Itàlia, fa una reunió del comitè central, del tros del comitè central que troba, del partit, i els diu hem de fer un acord. En aquest context en què hi ha aquest acord, una república que també és producte del referèndum, i que la monarquia no queda tan lluny de guanyar-ho, guanya la república, però hi ha bastant de vot per la monarquia, que manca un 45% de vots, tens molt que tens passat de gent de la república. En aquest context d'aquesta Itàlia, en la que ha començat la Guerra Freda, en la que hi ha un gran partit de masses
que es diu democràcia cristiana, que no és un invento del Tebero, que no és un partit d'aquells de l'IBEX 35 i Ponte Niño aquí, el Naranjito i no sé què, i els medis de comunicació i no sé quantos, sinó que és un partit de masses, que a cada parròquia hi té un programa, que a totes les organitzacions, sindicats cristians, cooperatives cristianes que competeixen les cooperatives socialistes i comunistes, o sigui, hi ha tota una societat organitzada a l'altra banda, però ja es proposa construir un nou partit de masses que tingui lluny d'això, aquesta situació. Al mateix temps està intentant formar els seus militants i els seus quadros amb una versió del marxisme, que no és el marxisme o leninisme dels manuals de l'època, sinó que és una visió molt més rica de la societat. El resultat és un partit que arriba a tenir el 30% dels vots, que té una central sindical que és molt gran i molt combativa. Té una mica de cooperatives que té un tamany, se mou una quantitat de producte, o sigui, que és un percentatge important del producte interior brut del país. O sigui, que a cada poble, jo quan era jove anàvem a Itàlia, perquè aviam, no? Pues a cada poble hi havia la festa de la unitat, a cada poble hi havia la casa del popolo, a cada poble hi havia la cooperativa, o sigui, hi havia tot un món organitzat entorn a aquesta idea de que era possible canviar la societat. Però tenien clar que no podien fer-ho per la via armada perquè havien renunciat a les voltes de Salerno. Era tant de la por que hi havia una cosa que es deia la red, la xarxa Gladio, Gladio vol dir espasa, en la que part de la direcció de l'exèrcit, de la policia, dels serveis secrets i de l'extrema dreta, alguns han actuat en aquest país en la transició, alguns d'aquests feixistes de l'extrema dreta italiana, en tot, a Montejurra, en diverses ocasions han actuat aquí, en el Cal i coses d'aquest estil, estaven preparats perquè si un dia guanyava les eleccions al Partit Comunista, el dia següent fer un cop d'estat. En moments d'ascens de la lluita obrera i popular, puntualment van haver estrague di estato, matances d'estat, els grans atemptats dels anys 70, sovint fets per l'extrema dreta i en alguns casos per alguna extrema esquerra infiltrada. El cas de l'Europa. A l'esquerra del Partit Comunista Italià hi havia una extrema esquerra la més massiva de tota Europa. Vol dir que hi havia un espai d'esquerra alternativa immens. Com es fa molt bé això? Pues, bueno, perquè aquest Partit Comunista, que inicialment hauria d'haver estat aplicant més les posicions de Gramsci i tot això, pues és un partit que es va burocratitzant, que crea una classe política al marge de dels interessos de la classe obrera, que quan veu que no arribarà mai al govern... O sigui, un altre fenomen analitzat per Gramsci que es diu el transformisme. I aquest mateix partit genera un conjunt de mecanismes que fan que es vagi transformant un partit progressivament reformista, un partit que progressivament renuncia als seus orígens i que el 1991, en el Congrés de la Bolonyina, decideix dissoldre's. Vol dir que, tot i que piquem molta pedra, si no fem les coses bé, també les coses que creem avui, aparentment alternatives, es poden transformar en coses que no siguin. Que això quin plantejament que ens mostra? Doncs home, que hem d'accentuar aquells elements de control, de reducció del poder, els que anomenem per representar-nos, de democràcia, de fer que no es pugui prendre cap decisió sota el calendari polític de l'altre, perquè l'altre sempre té pressa perquè nosaltres tenim la posició i nosaltres no tenim cap pressa, tenim la pressa per la nostra democràcia,
que els anomenats representants durin poc perquè no s'acostumin a viure d'això. 30.000 coses, però això és vida quotidiana. Això continua sent gratxista. Que construïm una forma de fer política, però una forma de vida que sigui diferent a l'altre. Perquè si no ho fem, i confiem sempre en la delegació i tot això, doncs ens quedem. També en gratxi hi ha bona reflexió. I el que estem fent ara? Doncs no sé. Jo crec que es fa el que es pot. Nosaltres venim d'una gran derrota, que és la derrota de la meva generació, que vam pensar que havíem acumulat. Entre l'any 65 i el 78-79 va haver una immensa mobilització obrera i popular a l'estat espanyol. Catalunya molt forta, però el conjunt de l'estat espanyol. De manera que la forma de dominació que tenia el gran capital, l'aliança entre el capital financer, l'oligarquia financera i la terratinent que dominava, que era la forma del franquisme, va entrar en crisi. O sigui, no es podia continuar dominant a la gent d'aquella manera. Calia trobar una nova forma de dominació. Això barrejat amb que el capital cada cop s'internacionalitzava més i hi havia un interès de les oligarquies europees, també de la oligarquia espanyola, industrial, etc., la catalana, la basca del port, per ingressar al mercat. Entre aquest nivell de mobilització molt elevat, però molt elevat, només cal veure les xifres de vaga, estan publicades en uns llocs, ja no simplement, però la xifra. Nombre de treballadors, el nombre d'hores perdudes, etc., les mobilitzacions populars, tot això, vull dir, no es podia dominar de la mateixa manera. Calia establir uns ajuntaments diferents, un règim diferent, etc. I la hipòtesi del Partit Comunista, el que va militar, el PSUV, però la molta de l'extrema esquerra, era que havíem de produir una ruptura democràtica. Però no hi havia prou potència. Al marge de les traïcions de les direccions, que també es van donar, perquè no és l'element principal, perquè si hagués hagut molta potència, més potència de lluita, les direccions podien haver traïcionat, però la classe obrera, els sectors populars, els haguessin superat. No sé si m'explico. Era molta la potència de fer moltes coses, però no prou com per produir una ruptura de l'economia. Llavors es va produir un canvi. La madrera de Lampedusa, canviar-lo a tot, perquè no canvia nada. En el poder van continuar els mateixos, va canviar el mode de dominació i el mecanisme al final va desembocar en la liquidació electoral del Partit Comunista i la consolidació a nivell polític d'un sistema cooperativista com la restauració. Això és el que sembla que en aquests últims anys, des del 2008, ha entrat en una certa crisi. Però encara, o sigui, la mobilització, per molt que el 15M considerem que és una mobilització regional, o millor que no s'hem llevat alguns dies, o s'hem llevat a la boca des de fa molt temps, després de molt de desert, no? No és prou. No és prou, això és el que tenim clar. Quan un està mobilitzat i està a la plaça, i està enmig de tot el món que estem allà a la plaça, es veu una potència. Però quan has d'anar al territori i a l'empresa i crear mecanismes de lluita defensius o d'organitzatius o de cultura popular, autònoma, etc., veus que hi ha molta feina. I moltes vegades, amb les nostres organitzacions, cultivem una espècie de narcisisme. Nosaltres som excel·lents, ens trobem a parlar entre nosaltres, tal, no sé què,
però a vegades ens costa penetrar en el teixit social de les altres cultures, no? I canviar aquestes cultures més igualment. La primera condició és el que s'està fent. Per la primera calòria, el que s'està fent a tot arreu, a tot el casal, a la ciutat, a la pa, a l'altre, a l'altre, tot això són milions de coses, però encara estem bastant lluny. Creiem que s'havia generat una il·lusió i s'havia abandonat la mobilització com ha passat l'últim any, si ja haguéssim tingut una cultura, material de vida, una forma de comportament, una organització suficient. Doncs no. Això és, sí, què ha passat l'últim any i mig abans de les eleccions de del 1 de desembre? Aquestes són les repeticions de la Junta. Doncs que l'últim any i mig la majoria del país va dir, hay una ventana de oportunidad, pondré un papel en una urna y al día siguiente nos levantaremos no sé qué. Bueno, pues al día siguiente nos levantamos un poco mejor, pero no había cambiado nada, ¿no? Per tant, per dir-ho d'una manera, jo crec que tot el que estem fent i treballant i tot això és moltíssim i té un valor tremendo i tot això, però a la hegemonia. Jo crec que el que estem fent va quedar molt bé, però s'estan anunciant coses que no van enlloc, no? Però s'estan anunciant. I els nostres col·laboratius que em diuen que el cap que és de denúncia. No va saber, però sempre va saber. Sí, evidentment que si mirem de l'any la situació abans de l'any 2007 o la situació d'ara, doncs efectivament s'ha de fer. I vol dir que és producte de la feina de la gent. I la gent que és la feina de la gent. Sí, no és que sigui negatiu o negatiu. El que vull dir és que la il·lusió s'ha de posar en el dia a dia que perquè de les il·lusions ja jo a la meva edat es deia que hi ha un que això és de les tortilles. Fem pausa per anar i algú de frita i refrescos i això. I fem l'última, si us sembla, anem al porxo de davant, i també una mica d'espai, també, més aïllet. Gràcies.